Per què serveixen les cookies? Realment a classe molts m'heu expressat la vostra por en relació a les cookies perquè quan vaig, per exemple, al Corte Inglés, toco dintre del Corte Inglés, de sobte m'apareix una pantalla que em demana d'acceptar o no les cookies com aquesta. De fet, les cookies són petits fitxers de text que els llocs web guarden al teu navegador quan les visites. La seva funció principal realment és recordar informació sobre l'activitat en línia per millorar la teva experiència de navegació. De fet, permeten un cert grau de personalització, com per exemple l'idioma, la configuració de l'usuari, permet que un lloc web recordi que has iniciat sessió per demanar-te una contrasenya i no 40 vegades la contrasenya, o, per exemple, per ajudar a millors anuncis més rellevants a la persona que està veient aquesta pantalla. Però què passa? Que nosaltres veiem el Corte Inglés utilitza cookies i que hem de validar i ja tenim por. És més, moltes vegades han parlat o hem sentit de que és dolent perquè ens poden controlar. De fet, hi ha diferents tipus de cookies. Hi ha cookies de sessió, hi ha cookies persistents que es queden en el teu dispositiu durant un temps determinat i després hi ha les cookies de tercers que són creades per serveis externs. Tot i que les cookies poden millorar l'experiència de navegació, algunes poden rastrejar la teva activitat sense que ho sàpigues. Per això, a Europa, els navegadors permeten gestionar o bloquejar-les segons les teves preferències. De fet, en aquest cas, podries acceptar o dir que no a les cookies, però si us hi fixeu bé a baix hi ha configurar cookies. Configurar cookies vol dir que nosaltres podem dir-li que senzillament volem les estrictament necessàries per utilitzar l'aplicació o només volem deixar que hi hagi una analítica i una optimització o només volem deixar les que personalitzin l'activitat o que volem simplement les de publicitat, etc. Per tant, es tracta de fer bon ús, de no tenir por, sinó d'entrar i confirmar quines són les meves preferències. Aquí, per exemple, t'explica que simplement les necessàries. Sí? En aquest cas, estan actives sempre, les d'optimització estan desactivades, les de personalització desactivades, les de publicitat desactivades i la de valoració també. Llavors, en aquest cas, ara confirmo les meves pertinències i així puc visitar la web del Corte Inglés de forma segura. Què us sembla? Espero que m'expliqueu els vostres comentaris i que ja no tingueu tanta por a les cookies. Fins la pròxima. Adéu.